Xinuixano, no diguem Xanu. Xinuixano fins al Consell General que ens rebrà per la ciutat. És difícil de dir que és un escriptor excepcional i particular, ja que són només dos, evidentment, tanca el poc. Però, encara que fossin molts, el Joan Lluís és un escriptor excepcional i particular per la seva producció. Per la seva vida privada, això us mira pas, però per la seva producció ja és particular i excepcional. Discutirem de la seva obra, de la seva manera d'escriure, potser el podem interrogar sobre la situació de la llengua, de la creació literària a Catalunya Nord, compto que heu vingut amb alguna qüestió, suposo que ja sou curiosos de saber què pot escriure un escriptor a Catalunya Nord, sobre què i per què. I la segona part ja farem més pràctiques junts, ja que ens acaba de publicar un llibre que incita a escriure. Jo ho veig així. És un llibre per llegir, evidentment, l'escriptor fa llibre per llegir, però aquest incita a escriure. I doncs avui farem pràctiques, ens presentarà alguna part i vosaltres també vos hi posareu, farem una mica de creació literària avui. Sí, molt bé. Un primer moment havia imaginat de presentar-lo, assentar-lo aquí amb el llum als ulls i jugar un poc, jo, el comissari dolent, i l'acusat, nom, cognoms! Com he dit, això... Això, sense el Vilanova, no ho podem fer. La primera estrofa. Heu d'explicar la mateixa cosa amb els mots que us ven, que us trobeu aquí molt profund. Endavant, sense la... Endavant. Heu vist el joc possible? I són xicot. Ei, que prou i fa sol, i que prou que estàs tot sol escudellat en aquest llit on t'han portat, m'ha ferit i no el volen despertar. No, no el volen despertar. I si tu no saps per què, ara te ho explicaré. Pausa. És perquè un cop és perquè fem pudor. Pausa. Com vull el meu cervell, però no sé el seu cervell. Gràcies. Molt bé. Sin fumo. Troisième couplet, troisième. Et la Estoy vivo. La visita comença demà. Sí, 2 meses va empezar ahora. Somos los albañiles. Dans la chapelle, la salle du trône, la salle de réception, la salle du conseil. Est, ouest, sud, nord. Donc, aquí es la capella, aquí la sala del tron, la sala de Mallorca i... Del consell. I de la catalanitat, que són
competències més o menys voluntàries del Consell General, és a dir, que no té obligació de tenir aquestes competències, encara que en part... ¡Has grabado! Quiero los derechos, de autor. No. En tot cas, és aquest. Aquest i aquest. A cada banda, el capitell està representat. Aquí tenim Adam, que està tombat, i Eva, que surt de la costella, i aquí